Ferits de lletra, càpsules de cultura. Aplegarem a l'illa de Circe, filla del sol i de Perse, neta de l'oceà, deïtat poderosa, en veu i trenes. Atracarem en l'ampli port i botarem a terra, on estiguérem descansant 2 dies, pesarosos per les males experiències que arrossegàvem. Benvingudes i benvinguts a les càpsules de cultura i història que vos oferim cada dissabte des de Plaza Podcast i els diumenges a les 22 hores en la 99.9 Plaza Ràdio. Josep Vicent Miralles i qui vos parla, Felip Benz. Avui viatgem a l'illa grega on Circe i on Ulisses i els seus homes passaran un any sencer entre plaers terrenals fins que els envaeix la nostàlgia per reprendre la tornada a Ítaca. Bon dia, amigues i amics del podcast Ferits de Lletra, edició 147. A cavall, entre el dissabte 31 de desembre de 2022 i el diumenge 1 de gener de 2023. Any que us desitgem venturós a totes i a tots. Al trenc d'alba del tercer dia, armat de llança i espasa, pugia un tossal i ataullí buscant rastres de vida. Trobí el fum que s'elevava des del palau de Circe, alçat entre carrasques i altres arbres selvàtics. A colp, pensien a baixar, però, cavilant-ho bé, torni a la nau en la idea de dinar i enviar alguns companyons pel camí a guaitir un cèrvol de banyes enormes que, acalorat, eixia del bosc per a beure en el riu. L'encertí en la llança de bronze que l'atravessà i vaig construir en vímen i fusta un transport en el qual poder-lo portar feixugament al vaixell, on seguien els meus homes, afligits. Amics, no davallarem a la morada de Plutó, encara que mos trobem pesarosos fins que plegue el dia fatal. Au! Tenim vi i tenim este cèrvol. No mos consumirà la fam. Es llevaren les mantes de damunt, s'alçaren de la platja i admiraren el cèrvol. Es llevaren les mans i pararem taula en un esplèndid banquet que es perllongà fins a boqueta nit. Exhaus de beure vi i menjar carn, anarem endormiscant-mos a vora mar. De bon dematí obriguérem els ulls en l'aurora de dix rosats i vaig adreçar-me a la tripulació d'esta manera. Sé que hem patit mals i que per no saber ni coneixem per on ix i es pon el sol que allumena als mortals. Però hem de tindre esperança. Enmig d'esta illa circular hi ha un palau. Els homes, però, recordaven els fets tràgics de l'estrigó Antífates i de l'antropòfag Cíclop, i començaren a plorar i a gemecar imaginant que els demanaria un sacrifici més. De res serviren els planys.
formi dos falanges. Una liderada per Euríloc, que tenia cos de Déu, i l'altra per mi. Tirarem sorts en un elm bronzí i li toca a Euríloc, que partia amb 22 homes resignats cap a l'encontre de Circe. En meitat de la vall trobaren el palau, protegit per llops i lleons embruixats en drogues, que no atacaren els visitants, que estaven aterrats. Els feren festa sacsant les cues. I així que entraren al recinte i aplegaren a la mansió, en l'interior de la qual la deessa cosia un mantell elegant mentre es cantava. Companyons, els digué Polites, capdell d'hòmens i abeat a l'oratòria. Si dins una dona canta i cus com una deessa, cridem-la. I tots la cridaren fort fins que Circe obrigué la porta magnífica i els convidà a passar. Tots la seguiren, llevat d'Euríloc, qui, sospitant algun engany, es queda fora dissimuladament. I a dins, Circe oferí butacons a tots i els cuinà mentrestant un perol de formatge, farina i mel en vi de Pràmnio, especiat en drogues que farien oblidar la pàtria als hòmens. En acabar de prendre-ho, Circe els tocà en una vareta i els tancà en porcateres, pues tenien el cap, la veu, el cos i el pèl com els porcs. Però l'enteniment el tenien com els hòmens que encara eren en l'interior. Tots ploraven i Circe els tirà bellotes, fatxes i fruits del sanguinyol per a menjar com els porcs. Euríloc tornà corrent a la nau per a traslladar-nos l'infortuni dels amics, però no tenia forma de parlar, en la veu atenallada pel cor endolorit. Plorava i gemia mentre tots li feien preguntes i a la fi explicà que els hòmens, després de molt de temps esperant-los, no eixien del palau i que ell tenia els pitjors presagis. En quan el va sentir, agarria espasa i arc i li digui que em portara al palau de Circe, però Euríloc no volia. No em portes allà, pregà, agenollant-se davant meu. Sé que no tornaràs ni tu ni els altres. Fugim ara que podem els que encara tenim ocasió d'esquivar un dia tan cruel. Euríloc, respongui, queda't tu ací a menjar i beure junt a la nau. I me n'aní. A punt de plegar al gran palau, misqué al pas Hermes i em prengué de la mà. Ai, infeliç! On vas tu a sol espera, sí? Els teus amics estan tancats en el palau de Circe convertits en porcs. No vindràs a alliberar-los. Acabaràs com ells, tancat en les porcateres, inconscient. Hermes observa la meua determinació i acaba resignant-se. D'acord, em digué. Llavors, pren un remei que et salvarà i escolta bé. Quan Circe el posa damunt la seua vareta, trau l'espasa cap a d'ella com si volgueres matar-la. En eixe moment el convidarà a jaure en ella. Dóna-li satisfacció per a que alliberi els teus companys
però fes-li jurar, mentre dura l'efecte de l'antídot, que serà la teua arma, que res ordirà contra tu. Hermes preparà el beuratge en dos arrels, una negra i l'altra blanca, i me'l donà a beure. I se'n tornà a l'Olimp, i jo dret al palau, on cridia a Circe que m'obrigué la porta, oferint-me passar i també una copa d'or per a que beguera el verí de l'encanteri. Em tocà el cap en la vareta i m'envià la porcatera, junten els desventurats amics. Jo desenvainí l'espasa i mostrí intenció d'assassinar-la. Ella cridà desesperançada, estirant terra, m'abraçà els genolls i em digué, Gemecant, qui eres i de quin país, de qui eres fill? Com has begut l'elixir i no t'ha afectat? Fa niu en el pit teu un ànim indomable, Eunote. Només pot ser Ulisses. M'anuncià Hermes, el missatger olímpic, que vindries en una negra nau de vela, després de la batalla de Troia. Guarda l'espasa i anem-nos en el llit per a que creixca entre nosaltres, a través de l'amor, la confiança. Parles d'amor, Circe, li respongui, i tens en este palau els meus amics convertits en porcs? Pujaré al teu llit, però hauràs de prestar solemne jurament que cap dany tramaràs contra mi. I Circe jurà a l'instant. Pujàrem a la cambra franquejats per quatre criades que cuidaven que tot el luxe fora propi d'una deessa. Serviren vi en cràteres d'argent i encengueren un gran foc per a calfar l'aigua de la banyera a on Circe, enllavar i enlliurar de penes i fatigues. Després d'eixugat i en el cos ungit d'olis, em vestí en un mant i una túnica i m'assentà en un cadirot propi d'un rei, i em serví un gran banquet. Però Circe detectà les ombres que guaitaven en els meus ulls. Per què romans trist i mut? Em preguntà, sense tocar les viandes ni el vi. No has de temer cap engany. Tu vas jurar. Quin home, li vas respondre jo, quin home honorable tastaria menjar o beguda baix del mateix sostre on són presoners els seus amics i companys. Circe d'immediat prengué la vareta i em feu seguir-la. Isquerem a les porcateres
i untar els animals en un ungüent que els llevà l'encantament i tornaren a ser homes més jovens, erts i templats. Quan em veren, tots m'abraçaren entre plors. Impressionada, Circe s'apietà i m'ordenà tornar a la nau. Em digué així: enginyós Ulisses, vara la nau en terra ferma, amaga parells i riquers, i vingau tots al palau. I això vaig fer, però en aplegar, els meus homes estaven trists i planyívols, i en vorem trencaren en llàgrimes de joia, com si hagueren aplegat per fi a l'aspra Ítaca, on naixqueren i es criaren. La teua tornada ens ompli de goig, alumne de Júpiter, en digueu d'ells. Però conta'ns la desgraciada pèrdua dels nostres amics. Primer varem les naus en la platja, respongui jo, i amaguem riquers i aparells. En acabant, m'acompanyareu i veureu en els vostres ulls com els nostres amics beuen i mengen plàcidament en el palau de Circe. Euríloc, però, vulgué de tindre'ls. Però, infeliços, on voleu anar? Circe es transformarà en porcs, llops o lleons. Passarà com en el cíclop. Els nostres, recordeu, aplegaren en Ulisses a la seua cova i moriren per la temeritat seua. Jo vaig estar temptat de traure l'espasa i d'un colp tallar-li el cap, tot i que Euríloc era molt proper a mi. Però em detingueren els companyons en dolces paraules. Els suggeriren que deixàrem a Euríloc per a guardar la nau i que anàrem nosaltres tots al palau. I això ferem, encara que Euríloc en seguia a certa distància, esglaiat encara per la meva amenaça. Mentre, Circe i les serventes havien llevat i ungit d'oli als homes i estaven abillats en velles túniques i assentats en taula, fruint d'un copiós banquet. En trobar-se tots, ploriquejaren i s'abraçaren en tanta alegria que ressonaven fins i tot els fonaments de la mansió. Circe vingué al meu costat i digué: Ulisses, fecund en recursos, no ploreu més. Conec les vostres fatigues a través de la mar, però mengeu i begau per a recuperar l'ànim i la fortalea que omplia el vostre pit quan deixareu Ítaca. Thank you.
clar, ens deixarem persuadir per la proposta de Circe. Durant dies i mesos, un any sencer, estiguérem a cos de rei fins que els fidels companys en demanaren audiència i en confessaren en estes paraules: «Il·lustre Ulisses, és hora de recordar la pàtria. Potser el nostre destí és, ara ja, tornar a casa». I en convenceren. Estiguérem tot el jorn fins a l'ocàs del sol, assentats menjant carns i bevent dolç vi. Quan tots es gitaren, puixi a la cambra de Circe i m'abrací als seus genolls nuets. «Oh, Circe, complís la promesa d'enviar-nos a casa. Quan no estàs prop, els amics se m'acosten sol·lícits i ploricosos. Són feliços així, en la teua hospitalitat, però troben a faltar la pàtria. Oh, fill de Laertes», em respongué ella, «no vos quedeu a desgrat ni un dia més. Haureu de m'emprendre viatge a l'inframont on habiten Plutó i Proserpina per a consultar l'endeví cego Tiresies, que és, com bé sabeu, l'únic dels morts en intel·ligència i saber que no revoloteja com una ombra». En sentir allò se'm trencà el cor i plorí sobre el llit de Circe. No volia tornar a veure la llum del jorn mai més. Temps després em vaig girar cap a la deessa. Qui ens guiarà en este viatge, Circe? Mai cap home ha aplegat a l'infern en una nau. No patisques per això, respongué Circe. Està a la mar, hissa el màstil, desplega les veles i el vent et portarà fins una platja estreta on el bosc aplega la vora, en albers i salses. Vara la nau i adreça't a la casa de Plutó. Els afluents Flegetont i el Cocit porten l'aigua al riu Aqueront. On conflueixen tots tres hi ha una roca. Fes al seu costat un clot i prepara una libació per a tots els morts en aiguamel, vi i aigua. I en acabant ho empolvores tot de farina. Hauràs de pregar als morts i fer vot que, en aplegar a Ítaca, sacrificaràs la millor vaca, posant en la pira coses excel·lents. I a Tiresies li immolaràs el millor carner negre. Invocat l'ínclit poble dels difunts, sacrifica un carner i una ovella negra. Allí acudiran moltes ànimes de l'inframont. Que els companys degollen i cremen els animals, fent boig a Plutó i a Proserpina. Llavors desenvaina l'espasa i no permetes que els morts s'acosten a la sang fins que interrogues a Tiresies, que no tardarà en presentar-se. Ell, i només ell, et donarà el rumb per a tornar a la pàtria. Les primeres llums de l'aurora entraren suaus per les finestres.
Circe encobrí en un mant i una túnica i després ella es posà un ample vestit blanc que ajustà en cinturó d'or al seu cos. Es cenyí un vel en el cap, en el rostre bellíssim descobert. Ulisses anà per la casa donant la nova als amics. Amics, amics, deixeu la dolça son, que és hora de partir. Així ho aconsella la venerable Circe. I vosaltres, amigues, amics, ja sabeu que mos trobem en el Mediterrani, perduts entre illes gregues i fins i tot un poc més amunt de Nàpols, on el geògraf grec Estrabó identificà que devia estar l'illa de Circe, l'illa anomenada en l'Odissea Eea, que es correspondria en el mont Circeu, un cap envoltat de marjals que en temps antics pogué estar separat de la península itàlica i ser l'illa recreada en l'Odissea, de la qual us hem llegit el cant dècim, en versió valenciana i lliure de qui vos parla. Ens trobem també, com ja sabeu, en les llibreries de concerts, en els bars, en els mercats, en les galeries d'art, en les sales de cinema, en el futbol i a unes milles de la costa, en tots els llocs on transcorren aquelles odissees quotidianes que ens fan feliços. I ens sentim en els podcasts. Miralles i vents vos esperen cada setmana en Ferits de Lletra. Adeu i bon any nou.